Situat allà on Barcelona esgota els seus dominis, desconegut i invisible per la majoria de ciutadans, s'hi troba el nucli del Rectoret, en plena serra de Collserola. Els 350 habitatges construïts són dels pocs de la ciutat que encara no tenen gas natural fins ara. L'Ajuntament i l'empresa subministradora han acordat la implantació de 7,5 quilòmetres de canonades de gas al barri, que s'instal·len per sectors perquè els veïns puguin anar connectant-s'hi de manera progressiva abans que acabin les obres l'estiu que ve. Fins ara, doncs, l'única alternativa energètica que tenien, doncs, és l'electricitat, amb un barri en el qual, doncs, a vegades donen situacions climatològiques, doncs, que resultava afectat el subministrament elèctric. Per tant, era molt, molt important tenir una alternativa, diguem, de subministrament energètic, com pot ser en aquest cas, doncs, el gas, no? En aquest nucli de Vallvidrera, el Tibidabo i les Planes, el temps passa més lentament que la resta de la ciutat. Les dificultats per connectar-hi els serveis bàsics han fet que alguns dels veïns de més edat encara en puguin fer la crònica completa. Potser l'aigua farà uns 40 anys. La llum farà uns 30 i pico, 35 i així. I les clavegueres potser faran uns 28 o 29 anys. I ara ha anat tot soterrat, doncs si hi ha neu, si hi ha una tempesta de vent com vam tindre aquí a la zona de Collserola, d'això, que van caure tots els pins i tot això, doncs no es veuen, no es veiem afectats ni amb l'aigua, amb la llum, que és el més primordial. I ara amb el gas, doncs crec que és un gran avanç perquè tenim pràcticament tots els serveis. L'Ajuntament treballa ara amb gas natural per intentar fer arribar el subministrament als tres últims nuclis de la ciutat que encara no en tenen, una a Nou Barris i dos més a les Planes.